Jo crec que era molt important en aquell moment el poder-se posar d'acord. Després ha estat una realitat molt més intensa més endavant, perquè la idea era si convertíem unes eleccions en un procés plebiscitari. L'objectiu és que no es podien haver fet, no es van fer. El referèndum del dia 9 no va ser com volíem fer-lo, és a dir, amb totes les connotacions que tenia un referèndum, i l'instrument probablement, el millor instrument o últim instrument, era agafar unes eleccions autonòmiques i transformar-les en plebiscit. L'objectiu era que s'assemblés, per tant, el menys possible a unes eleccions autonòmiques i el més possible a un plebiscit, i la manera de fer-ho era un acord global de les, diguem-ne, formacions sobiranistes. En aquest comença aquí una crisi profunda dins d'Unió Democràtica. Unió Democràtica havia participat en totes les meses de negociació, això alguns ens enterem a pilota passada, però no informaven els seus òrgans de govern de que estava participant, i unilateralment la posició en aquell moment va ser: no hem estat convidats i per tant no hi participem d'aquest pacte perquè no hem estat convidats. Això era fals, perquè sí, no només se'ls havia convidat, sinó que havien participat de les meses de negociació, i de les actes d'aquelles meses i de les formacions que hi participaven, la resposta era que els representants d'Unió en aquell moment no feien cap aportació, ni tan sols diguem-ne d'estar d'acord, de no estar d'acord, sinó normalment era el silenci, menys una última reunió a la qual ja no van assistir. Jo crec que és una mica de contradicció el paper, sobretot del que ha quedat d'Unió Democràtica i d'Iniciativa, al defensar el dret a decidir, i una vegada tenim un instrument per exercir el dret a decidir, fer-se marxa enrere. Quan dic fer-se marxa enrere és del concepte de poder-lo exercir. Altra cosa és estar d'acord o no estar d'acord amb pèls i senyals fins a l'últim punt en el fet del document del full de ruta, que per altra banda les formacions que el signaven eren molt flexibles. Jo recordo més endavant d'haver-me reunit amb ells en ple debat intern d'Unió de la consulta d'Unió, en el qual Unió, una de les preguntes, hi posava diferents condicions, 5 condicions. Ara no m'allargaré. Les entitats signants d'aquelles 5 condicions, 4 les donaven per bones. Per tant, no era veritat que fos un document rígid ni tancat. Per tant, jo crec que la decisió tan Iniciativa com el que finalment queda d'Unió, dic que finalment queda d'Unió perquè la decisió d'Unió de no voler ni dialogar en el full de ruta comporta la escissió interna posteriorment.